Escolta, que tenim aquests 3 jugadors que avui han anat a un partit. A veure, com ha anat el partit? Digueu-me. Ha anat molt bé. Aleix. Hem començat 2-1 a la segona part. Ens hem ficat amb un gol a la segona i hem marcat a l'última 55. Ha sigut un partit molt emocionant. Marc, com ha anat el partit? Bueno, ha sigut un partit molt difícil, però s'ha acabat traient i bueno, a continuar amb la ratxa de l'equip, que portem molt bona ratxa, hem guanyat el primer i el tercer, bueno, ja està bé. Daniel. Jo penso que els dos equips hem competit bé, hem jugat bé i a seguir amb aquesta bona ratxa que tenim, guanyar el primer i el tercer, ja seguim. A veure, un segon. Ara mateix tots tu teniu. No tinc ni idea, però anem cinquens. Cinquè. I contra qui heu jugat avui? Vull comptar el Novar, gràcies a Sabadell, que anaven tercers. Llavors, ho hem tret. Vale, guapos, i endavant. Moltes mercès, vale? Vinga. Bueno, ja heu vist directament. Tenim Aleix, tenim diversos jugadors i bueno, estem al pavelló municipal. Hem fet una entrevista a aquests nanos. La grada verda. I bueno, anem a dir una cosa molt important. El Canet Futbol Sala 82, que està fent un bon temps. I bueno, les jugades... Ara juga el Cadet i bueno, us comunico, avui ha fet un partit exquisitament al pavelló, han fet coses meravellosament. També vull donar moltes gràcies a tota la gent que heu anat avui al pavelló, veure aquestes figures i espero la qualitat que som. Tots som un equip, tots som un gran equip per jugar, per disfrutar, per destacar bé i moltes coses més. Tenim un jugador, tenim un xaval, dius David. Hola, bones. I què, com ha anat? Avui com has vist? Home, el primer partit del dia, el primer partit a l'infantil l'hem guanyat contra els tercers i ara el cadet contra el Montcada i a la tarda a les 6 el primer equip. A les 6 el primer equip. El primer equip aquí a la Bombonera a les 6 de la tarda. I veure, digue'm el primer equip, com veus aquesta temporada de tercera nacional espanyola? Anem líders, a falta de 5 partits, si guanyem els 5 pugem a la segona B, o sigui que estem bastant bé. Si t'hem animat que vingui gent a veure. Que vingui gent avui, que sigui com una terra màgica. Aquí. Bueno, David, i avui com has vist els infantils? Vale, molt bé, han guanyat els tercers i això és el que compta, que guanyin i que ho passin bé. Perfecte. Bueno, moltes gràcies, David. Tenim avui al pavelló, esteu veient. I bueno, la bona qualitat de diferent manera és molt important. Bueno, avui hem passat molt bé, tenim aquí a Arnau Escala. Arnau, molt bé. I bueno, en directe al pavelló municipal i animar els nostres jugadors que disfrutin aquesta temporada i bueno, la bona sentit de fer bona teca i fer bona somriure a diferents equips que juguen aquesta temporada.
aquesta temporada les categories del Canet Futbol Sala, que bueno, aquest temps és molt maco, disfrutar-la molt bé. Benvinguts a aquesta programació de ràdio, de la comunicació, esportiu, per YouTube, per Instagram, per diferents maneres de ser. I bueno, força Canet i força aquesta temporada. Moltes gràcies a tothom. Fins a la propera setmana. Tu amic Quique.